Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia i bona ràdio. Benvingudes, benvinguts. Aquí estem a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest programa matinal que pren el pols a l'actualitat de la ciutat i que avui també vol incidir en l'àmbit cultural. Avui volem tornar a parlar de teatre perquè, en fi, després de les festes de Santa Tecla, ja ho dèiem ahir, hi ha molta oferta cultural a la ciutat i avui en volem destacar i volem repassar la programació que ens prepara aquesta temporada de tardor-hivern la Sala Trono Armanyà. I avui ens acompanya el seu director, Joan Negrier, per parlar d'això, de les propostes que tenim per les properes setmanes. Joan Negrier, molt bon dia. Bon dia, què tal, com estàs? I parlarem del FIT també, que ha celebrat aquest passat mes de setembre el seu desè aniversari, però abans, el més actual, aquesta programació que ja heu posat en marxa, com la definiria, si és que la podem definir de manera molt sintètica? Jo la definiria com la de més qualitat que hem fet mai. És a dir, hem tingut una qualitat sempre excepcional a la Sala Trono, la programació, però enguany hem aconseguit portar companyies diguéssim, de primer nivell perquè hem apostat per al públic, realment. Com que tenim més aforament, hem volgut realment aprofitar-ho i portar companyies que realment esperem que ens l'omplin, no? Com la Mercè Arànega, amb Instruccions per fer-se feixista, o amb Els ocells de la Calòrica, o amb La pell fina de la Fleischer, per exemple. Mm-hmm. Això vol dir d'alguna manera que, entre cometes, renuncieu a aquells petits formats que potser ens donava la sala? És que la situació que tenim ara és molt complicada, Ricard. No podem oferir petit format. Hem d'intentar oferir un intimisme i creació contemporània, però amb un teatre de 500 localitats. Com sabeu, diguéssim, el Metropol no és el millor espai per la Sala Trono, perquè no té cap sentit programar una obra de petit format o de quilòmetre zero en una sala tan gran. Però hem d'aprofitar l'espai que tenim per portar companyies que han nascut en sales petites, com la Fleischer, per exemple, i per tant aprofitar que hi hagi més públic i que aconseguir que la Trono augmenti això, no?, el públic que té. Abans de parlar de les companyies que vindran i compliran l'escenari de la Sala Trono durant els propers mesos, destaquem, o vull destacar, que torna l'última producció de la Sala Trono, el tornaria a viure com si fos un llangardaix i que torna ben aviat, no? I per què sí, torna? Bueno, torna pel 12 d'octubre, el dia del Pilar, realment, perquè com sabeu, la gent que l'heu vist, a la funció parla d'una actriu de Zaragoza que era jotera, de petita, i per tant, quan es va quedar molta gent al carrer la temporada passada, hem volgut això, com que estem a casa nostra, reprogramar-la en aquestes dates, no? Intentarem fer una festa temàtica, si pot ser el dia 12, i la programarem això una setmana, en doble funció cada dia perquè la gent que anava a veure-lo tingui encara l'opció de poder-ho fer. Mm-hmm. Recordem que hi ha l'Oriol Grau a l'escenari, la Cristina Murillo i el Marc Pinyol. Exacte, una producció 100% tarragonina. Ara t'ho anava a preguntar, perquè és això, 100% quilòmetre zero de casa. Sí, sí, és el que volem sempre de la Sala Trono, defensar el talent tarragoní, que en tenim molt al Camp de Tarragona, gent que ha hagut de marxar d'aquí, del territori per desenvolupar la seva carrera, i per tant la Sala Trono és un lloc per poder-ho presentar, no? Com des de l'escenografia de la Maria Alejandre, fins a tothom, no? Maquillatge d'Alexandra Alcanyís, tothom que hi ha a l'equip té vinculació amb Tarragona o són d'aquí de Camp de Tarragona. I esteu satisfets d'aquesta última producció, que la vau estrenar la passada primavera? Moltíssim, va ser un risc molt fort realment, perquè vam recuperar això que deies tu de l'aforament reduït, no? Era un aforament per 30 persones on estava el públic dalt de l'escenari i la funció passava a la platea del Metropol. I vam pensar, això és un risc molt fort perquè bueno, ja veurem com el públic això ho gestiona, no? Vam omplir totes les funcions, va agradar moltíssim aquest canvi, com et deia, no? Amb aquest espai nou ens hem de reinventar cada dia, que ho hem fet sempre, però ara encara més, per donar-li sorpresa al públic, no? I per tant, al públic li va agradar molt arribar al teatre i veure que la funció es feia a la platea i no a l'escenari com estaven acostumats, no? O com aquesta que hem inaugurat la setmana passada, amb un segon de Bajo la Arena, que vam fer al jardí. Hem de buscar altres espais i altres dinàmiques perquè la gent, doncs, surti sorpresa. Mm-hmm. Hem parlat, doncs, d'aquesta producció pròpia que arribarà aquest proper cap de setmana, el del pont del Pilar, del 12 d'octubre. Quines altres coses heu preparat per aquesta temporada que has definit allò d'entrada com la de més qualitat de la història? Bueno, ens hem arriscat al màxim, perquè amb el mateix múscul econòmic que tenim, perquè no ho hem augmentat, hem, com et deia, apostat per les butaques. Si tenim més butaques, hem d'intentar omplir-les i que hi hagi un ingrés per aquest costat, no?
Oferim 13 espectacles, 26 funcions, des de finals de setembre fins al 31 de gener. Com et deia, hi ha funcions de primer nivell, funcions que venen des d'Israel, des d'Argentina, venen de Madrid, de València, de les Illes Balears, de Barcelona. Vull dir, crec que és una programació molt potent, no? Com a mínim des dels llocs d'origen de les companyies. Com et deia, hem volgut també acabar la temporada del gener, aquests 20 anys de la Sala Trono, amb un homenatge a les companyies que van començar les seves gires a la Sala Trono del carrer Misser Sitges, com són la Sala Flyhard, els Egos Teatre o la Calòrica. Tres companyies que ara mateix ho estan petant, però molt forta, a Barcelona. La Calòrica està al lliure i va exaurir entrades abans de l'estrena. La Flyhard està petant-ho molt fort a la seva sala, anant a teatres més grans com el Borràs, o inclús ara cobren un teatre nou com el Texas, i que, bueno, ens fa molta il·lusió que realment vam tenir aquell ull fa ja no sé quants anys per portar-les a la Sala Trono i ara que tornin per tancar aquest cicle. És a dir, aquestes tres companyies que comentaves tan potents actuaran al gener. Sí, per tancar els 20 anys de la Trono. I per tant, és una programació, són tres propostes, a més en un mes difícil, segurament, o al gener, després de les festes de Nadal acostuma a ser una mica complicat potser pel teatre, sí. Aposteu-ho al màxim. No et creguis, eh? La gràfica del públic, des de Betca que fem sempre sí. les gràfiques, els mesos més forts són desembre, gener i febrer. Ah. Això està així marcadíssim. Llavors apostem perquè el mes de gener, que en principi la gent ha fet evidentment molt de gasto per Nadal, però com sempre farem això de regalar a teatre per Nadal perquè la gent pugui regalar teatre i que el mes de gener puguin venir a la Trono, i donar aquesta opció d'oferir doncs, aquestes 500 entrades, no?, perquè la gent pugui venir a veure tant a la Pell Fina com als Egos Teatre com la Calòrica. Ja les entrades i abonaments estan ja oberts per tota la temporada? Sí, evidentment. Tenim sempre els amics, no?, que pots fer-te el amic de la Sala Trono per un preu irrisori i tens sempre descompte per cada funció. I a més, com deia, per Nadal farem aquests pack de Nadal per poder regalar les entrades de gener a un preu més econòmic, o el pack de les tres perquè la gent pugui gaudir de les tres funcions al mes de gener. Més enllà de l'escenari, quina és la salut econòmica ara mateix de la Sala Trono? Perquè abans deies, amb el mateix múscul econòmic, sí. Doncs oferim això. És una pregunta delicada aquesta, Ricard, perquè estem en un moment molt crític. És a dir, ens deuen molts diners, la gent no paga, estem amb una pòlissa molt important, intentant doncs, arribar a final de mes, com podem, des de fa ja un temps, i com et deia, apostem perquè obrint el Metropol doncs, vingui més gent i tinguem un ingrés extra de taquilla, perquè si no ve doncs, serà doncs, un pal bastant fort. Però quins ingressos falten? Diu, la gent no ens paga. Doncs no paguen els ajuntaments... bàsicament, no paguen ajuntaments i les subvencions que també arriben tard. Llavors, hi ha subvencions que et demanen que facis l'activitat i un cop feta te la paguen, per tant, vol dir que has d'avançar tu molts diners, i d'altres que ni així t'arriben, no? Llavors, doncs, què hem de fer? Doncs fer moltes funcions de gira nosaltres. Estem fent ara a Barcelona els Gossos, al Borràs, per tenir un altre ingrés de taquilla. Molta gira del Llucet Tomato, que ara farem gira per Espanya quan acabem el Borràs també, i per tant, són uns ingressos que tenim fixes, encara que l'Ajuntament tardi en pagar, però hi comptes amb allò, que com a mínim a 60 o 90 dies els rebràs, i així anem tirant doncs, sobre la marxa. És a dir, que amb les produccions pròpies que les porteu en gira, obteniu uns ingressos extres. Exacte. Que ajuden a aliviar, entre cometes, la situació econòmica. El que ens ha salvat de la fallida a la Sala Trono han sigut les gires de les produccions pròpies. Hem fet més de 1.000 funcions de les produccions pròpies. És molt, aquesta xifra és molt alta. Poques companyies o productores poden dir-ho, t'ho asseguro. I mentre en tinguem, com el Tomato, que va néixer el 2015 i encara tira ara, en seguirem fent perquè és l'única seguretat econòmica que podem tenir ara mateix. I amb aquest panorama es pot garantir la continuïtat de la Trono i de la programació per l'any que ve? La programació de la Sala Trono no depèn de nosaltres. Com sabeu, s'acaba el conveni el març del 24 i estic en converses amb l'Ajuntament perquè ens diguin si he de seguir programant fins al maig o no. Jo, a dia d'avui, ja hauria d'estar programant el mes de maig. Ho tinc com en pausa perquè no tinc l'ordre donada. Si a mi em diuen el mes de març heu de marxar, jo no puc programar. O sigui, tinc fins al 31 de gener, programaré febrer i març i farem una festa de fin de ciclo o de fin de vida, no ho sé. Jo espero que ens deixin programar fins al final de temporada, com a mínim, perquè no ens trenquin les subvencions d'exhibició que tenim demanades de la Generalitat, que ens tallarien la meitat. El procés seria molt complicat de justificar. Però encara no tenim notícies.
Però la sala Trono, la voluntat és continuar al Metropol? Sí, sí, com a mínim, fins a final de temporada, sí. Com et deia al començament... És... Prorrogar aquests 3 o 4 mesos, des del març fins a l'estiu. Per acabar la temporada, tant de bo, i la temporada que ve ja en parlaríem, perquè, com et deia, a un Metropol, amb aquest múscul que tenim econòmic de programació, és inviable. No podem programar companyies d'un escenari com el del Metropol, ni un aforament com el Metropol. És inviable, no tenim diners. Ni... No, jo no puc oferir a les companyies el que ofereixo perquè vinguin a un Metropol a actuar. És inviable. Llavors, reinventar-se vol dir doncs, també reduir aforaments. Encara que et diguis, no, com deia, programar el jardí o programar un magatzem o programar una casa o un pis de prop de la Trono, això vol dir tècnicament, no, una implicació, una inversió tècnica molt forta, que vol dir que al final també hi surts perdent. No? Tornant d'alguna manera als espectacles, la resposta del públic. De la temporada passada, n'esteu satisfets? De com creieu que arrenca aquesta temporada també? És a dir, el públic està responent? Clar, sí, sí. Vull dir, vam arrencar el fi de setmana passat i va venir molta gent amb el Color, amb el Control Freak dissabte i amb el Un Segundo Bajo l'Arena el diumenge, amb doble funció, que va ser el jardí una festa inoblidable per la gent que va venir, que ho recorda molt, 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 molt. Ens ho ha dit molt per mail i per evidentment, per missatges, que vam crear aquell casament, no?, de les bodes de Sangre de l'Orca amb aquesta companyia de Sosiego meravellosa. Va venir molta gent. Vam acabar la temporada passada, crec que van ser amb gairebé 4.000 espectadors, no? Bueno, estem realment molt contents perquè, malgrat que jo entenc que per al públic de la Trono Fidel seure a la platea del Metropol i veure una funció de petit format en aquell escenari és complicat. Llavors, costa molt, mica, no? Clar, costa molt. Llavors, nosaltres el que estem fent és intentar que aquest públic no se'ns en vagi, no es desenganxi de la Trono. És molt complicat, com et deia, per això ens hem de reinventar i donar-li algun incentiu nou a aquest públic perquè es mantingui fidel a nosaltres, no? Però és molt complicat. Estava pensant en unes declaracions que va fer l'Oriol Grau, a més com a pregoner de Santa Tecla. Recordem que l'Oriol Grau va ser una de les estrelles, podríem dir, de la Festa Major de Tarragona, però deia en una entrevista amb el Fet a Tarragona no fa gaire que a Tarragona hi ha moltes propostes culturals com les de la sala Trono, però que falta públic. Tu hi estàs d'acord o no? Sí, sí, estic d'acord, sí. Sí, sí, jo estic... Ens omplim la boca moltes vegades de que la ciutat està morta culturalment, i no és cert, segurament, que hi ha molta vitalitat, no? Hi ha moltes propostes, bueno, però falta públic? Ja, o sigui, mira, hi ha un clar exemple que han sigut les festes d'aquest any, no? Que han estat massificades moltíssima gent, sempre amb propostes gratuïtes. És a dir, quan hi ha una proposta, no, que s'ofereix gratuïta al públic, doncs s'omple. Llavors, quan s'ha de pagar la cultura a Tarragona, costa molt de pagar-la i valorar-la. Llavors, bueno, sí, el que fem nosaltres, jo crec que tenint un aforament com el Metropol, hauria de venir molta més gent a la Trono, aquesta programació. No sé com els hi va al Tarragona i a l'Ajuntament, però jo crec que hi hauria d'haver cada setmana molt més públic del que tenim. Però és així. Mm. Estem treballant, evidentment, per generar nous públics, no, treballant amb escoles, amb instituts, per incentivar aquest públic jove que estem perdent a nivell general, perquè tenen altres doncs això, no, altres motivacions, però clar, és molt difícil aconseguir que la gent doncs et segueixi des de setembre fins al maig també. Ara fa un mes tancava la desena edició del FIT, del Festival Internacional de Teatre de Tarragona. Amb la perspectiva que dona el pas d'un mes, Joan, esteu satisfets, contents, orgullosos? Com us sentiu del FIT? Doncs tot el que has dit. Tot el que has dit, és que ha sigut un any increïble, ha sigut un salt de gegant. Hem duplicat pressupost, més del doble de pressupost, hem acabat amb 390.000 euros, vam fer tancament l'altre dia, dels 182 de l'any passat. És una barbaritat. Ens han recolzat molt les institucions. Realment, sponsors privats també n'hem tingut més. Les companyies han sigut de molta més qualitat. Hem obert molts nous espais. Hem doblat també el personal que ens feia falta per treballar. Hem treballat molt més relaxats, encara que sigui una bogeria, això del fet que acabem tots morts, però morts literals. Però, clar, la resposta del públic ha sigut... Vull dir, hem duplicat el públic també respecte a l'any passat. Ha sigut meravellós enguany. Ha sigut uns 10 anys que crec que no oblidarem mai. Heu posat el llistó molt alt, per les properes edicions. No sé què farem l'any que ve, però bueno, com sempre, com et deia amb el Trono, també amb el FIT ens reinventarem o farem el que sigui perquè el nivell segueixi pujant. Ampliar dies, us ho plantegeu o no? O amb 4 dies, 5 dies ja està bé? És un plantejament que ens hem fet. Enguany hem ampliat un dia més perquè encara ens sortim de la ciutat, anem a la Canonja, clar, i hem fet un dia més. Llavors, clar, la gent no pot hipotecar-se més de 4 o 5 dies per un festival. Això ha sigut com la gràcia de fa 3 o 4 anys, no? La fórmula aquesta de que la gent es guarda aquests 4 dies
per assistir. Més dies ho veig complicat. Llavors, com et deia, bueno, ara hem de seure i parlar de la pròxima edició i mirar, evidentment, crec que també és bo que hi hagi canvis i que hi hagi novetats. Per tant, estem treballant en això. Aquest any ens heu sorprès amb l'obertura, podríem dir, de la presó, sí, de l'antiga presó de l'Avinguda República Argentina com a escenari per acollir una de les obres. Contents d'aquesta experiència? Molt. I he d'agrair moltíssim als Serveis Territorials de Justícia de la Generalitat, que ens han facilitat molt, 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 molt l'accés a la presó i poder treballar allà amb comoditat. Ha sigut increïble, realment, per això jo ho he d'agrair des d'aquí, des de tot arreu, perquè ha sigut meravellós poder obrir aquest espai de la ciutat que tothom coneixia, però molt pocs hi havien entrat, i poder fer un espectacle que parla realment del que hi passa en aquests llocs, no? Bueno, va ser molt especial, dues nits molt especials, la companyia està molt contenta i nosaltres, evidentment, també. I després d'aquesta experiència de reobrir, entre cometes, la presó, el Joan Negri està pensant ja en algun altre escenari insòlid de cara a properes sí, edicions. Sí, estem pensant sempre, clar, el bo d'això que et dic a mi és que m'agrada molt sorprendre, intentar donar alguna cosa nova que la gent no s'esperi i que per tant, doncs els motivi per venir. No crec que és l'única fórmula per aconseguir públic, no? Donar-los una motivació que els generi una mena d'atracció per venir, a veure què fan aquesta gent a la presó, no? Doncs, o com a la trona, què fa aquesta gent en un pis del carrer Méndez Núñez? Què fa aquesta gent en un magatzem del Metropol? Què fa aquesta gent al pati, no? Això és l'únic que jo puc dir que la gent doncs, els anima a venir. Sí, sí, tenim un parell d'espais nous, com també un parell de municipis de la província nous que volen sumar-se al fil l'any que ve. És a dir, que això vol dir créixer amb el tema dels municipis. Totalment. I això ho podeu fer amb la logística i amb la infraestructura actual com a festival. Sí, sí, si hi ha diners es pot. Doncs, en fi, ens quedem amb aquestes incògnites també, però n'estarem pendents del proper FIT, que serà el de l'11a edició. Però, en fi, això serà a principis de setembre, no? Perquè el calendari el manteniu. Això serà pràcticament d'aquí un any. De moment el que ens quedem és amb la programació de la Sala Trono, que ja està en marxa des de la setmana passada amb un munt de propostes, així que les podeu anar consultant a la pàgina web. Les entrades i els abonaments estan a la venda i, a més, recordeu que el mes de gener, i d'això ja incidirem quan arribi el moment, el mes de gener visitaran la Sala Trono tres companyies molt potents que, a més, ajudaran a tancar el 20è aniversari d'aquest equipament cultural de Tarragona. Joan Negri, moltes gràcies, molta sort, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Joan Negri, el director de la Sala Trono, aquest matí al Bon Dia Tarragona.